vinc un moment al canal Rassi TV per a connectar en una persona que crec que vos va agradar molt. I damunt jo crec que si ho feu en família es podeu relaxar. Sabeu de què estic parlant? Vos dono una pista. Anirà esportiva i vos ensenya a fer esport. Anem a connectar. ¿Estás ahí? Hola, xiquets i xiquetes de la classe de Rassi. Vos vaig a contar un secret. A mi i a Blanca ens agrada molt fer ioga. Així que vos vaig a mostrar com se fa el saludo al sol per a aquests dies que estem a casa el practiqueu, perquè ja vos vas dir que necessitem treballar el cos, però també treballar la salut de la nostra ment. Mireu, se col·loquem amb les cames juntetes, vale? Inhalem, alcem els braços al cel, exhalem i baixem a terra. Tornem a inhalar, estirem l'esquena, tornem a exhalar i anem cap arrere, se quedem en una planxa. A poquet baixem a terra i alcem el pit com si fórem una cobra. Agachem i alcem els malucs i potser posem com un pontet. Donem un pas cap avant, un altre pas cap avant, se quedem un poquet així baix i a poquet anem alçant el cos, els braços i les mans al pit. Com veureu, a les activitats d'esta setmana us he posat un vídeo que us ajudarà a practicar el salut al sol. Vos dono un poquet uns consells. La cançó diu que saludem al cel, saludem a la terra, se posem dins l'aigua com un gripau, fem una cobra, fem el gosset, podem aprofitar per a rascar-se una cama i l'altra cama, podem donar un salt com un conillet, tornem a saludar a la terra, tornem a saludar al sol i posem les mans al pit. Bueno, ja m'ensenyareu a veure com vos és, vale? Una besadeta, vos trobem molt a faltar. Adeu! Mireu, se col·loquem amb les cames juntetes, vale? Inhalem, alcem els braços al cel, exhalem i baixem a terra. Tornem a inhalar, estirem l'esquena, tornem a exhalar i anem cap arrere, se quedem en una planxa. A poquet baixem a terra i alcem el pit com si fórem una cobra. Agachem i alcem els malucs i potser posem com un pontet. Donem un pas cap avant, un altre pas cap avant, se quedem un poquet així baix i a poquet anem alçant el cos, els braços i les mans al pit. Com veureu, a les activitats d'esta setmana us he posat un vídeo que us ajudarà a practicar el salut al sol. Vos dono un poquet uns consells. La cançó diu que saludem al cel, saludem a la terra, se posem dins l'aigua com un gripau, fem una cobra, fem el gosset, podem aprofitar per a rascar-se una cama i l'altra cama, podem donar un salt com un conillet, tornem a saludar a la terra, tornem a saludar al sol i posem les mans al pit. Bueno, ja m'ensenyareu a veure com vos és, vale? Una besadeta, vos trobem molt a faltar. Adeu!